Els ebrencs podran escollir entre 10 paperetes diferents a les eleccions al Parlament del 27 de setembre. I serà Junts pel Sí, la coalició formada per Convergència, Esquerra i persones de la societat civil que a la demarcació encapçala l'economista de les Cases d'Alcanar, Germà Bel. Una altra de les coalicions és Catalunya Sí que es pot, formada per Iniciativa, Esquerra Unida, Podem, ECO i la societat civil. A Tarragona, el cap de llista és el secretari general de Podem a Reus, Gerard Bargalló. El primer ebrenc és el regidor rapitenc d'Iniciativa, Carlos Sanchís, al número 4. El Partit Popular té el tarragoní Alejandro Fernández com a nou cap de llista i el jove tortosí Jaume Soler com a ebrenc millor situat, al número 4. El PSC també renova el lideratge, que ara l'ocupa el tarragoní Carles Castillo, amb Viviana Porres, de Sant Jaume, al número 3, com a primera ebrenca. Qui sí repeteix cap de llista és Ciutadans, en la figura del diputat Matías Alonso, del Vendrell. Es dona el cas que aquesta formació no inclou cap persona de les Terres de l'Ebre en la seva llista electoral per a la circumscripció de Tarragona. Unió, sense la coalició amb Convergència, ha escollit la diputada tarragonina Anna Soler com a cap de llista, amb el tortosí Antoni Polo, de número 3. La llista de la CUP a la demarcació la lidera Sergi Saladier, de l'Hospitalet de l'Infant, i el primer ebrenc no es troba fins al lloc número 8, en la figura de Carme Abril, de Deltebre. A banda d'aquestes 7 formacions, el 27S també hi haurà les paperetes del Partit contra el Maltractament Animal, Guanyem Catalunya i Recortes Zero, els Verds. Les llistes s'han publicat aquest dimecres de forma oficial, però la proclamació definitiva serà el 31 d'agost. Enguany es presenten 10 candidatures a la demarcació. A les eleccions del 2012 se'n van presentar 16 i a les anteriors, el 2010, fins a 30. La circumscripció de Tarragona tria 18 dels 135 diputats al Parlament.